Les dones han tingut tanta importància històrica com els homes a les comarques de Girona. Això és el que han volgut demostrar Montserrat i Carles Bastons, filla i pare, el llibre que han editat a quatre mans sota el títol Dones de les Terres Gironines, una obra que dona a conèixer 105 dones amb històries significatives de la demarcació de Girona. Un centenar llarg de perfils i personalitats, alguns de coneguts i d'altres més anònims, que han destacat en diversos aspectes professionals. Destacar el valor de les dones de les vuit comarques gironines, perquè hi ha dones de la Cerdanya, del Ripollès, del Gironès, del Dos Empordans, la Garrotxa, etcètera, fins a arribar a les vuit comarques, i precisament descobrir algunes que estaven molt oblidades. Es tracta d'una obra que pretén ser més que un homenatge a les dones que han conformat el que és avui en dia la societat d'aquestes vuit comarques, amb quatre perfils del Ripollès. Sovint ens preguntem qui ha fet l'història, qui ha construït la cultura, el benestar, l'art, la literatura, tot aquest conjunt. Doncs bé, resulta que l'han fet els homes i les dones, però la història ha recollit pràcticament només les aportacions dels homes. I des de fa uns anys s'està fent un treball molt important, posant de manifest que hi ha dones científiques, dones pensadores, dones arquitectes, dones arqueòlogues. Segons els propis autors, el llibre vol ajudar a conformar una societat més lliure, justa i igualitària.